Bueno, d'aquí de la Bucanada al Port de Ciutadella fins a la cova d'Espondengil uns 15 minuts. Aquesta és la cova estrella de Menorca, encara que n'hi ha moltíssimes més. Vull dir, és la que més importància l'hem donat, però n'hi ha moltes altres. Un cop sortint del port, anem vorejant la costa pel marge dret, una costa rocallosa, amb un petit penya-segat al damunt del qual hi ha tot de xalets. A mig camí, en Pepe s'atura a saludar un vell amic. Papi! S'anomena Papi i és un experimentat pescador, gran coneixedor d'aquesta costa i el seu mar. Mentre amb el seu fill treuen de la xarxa el peix que els servirà d'esquer per a la propera captura, ens comenta els primers bussejos d'aquesta costa. Hombre, jo quan vaig començar a bussejar a profunditat era una meravella, perquè aquí van trobar la cova d'Espondengil i exactament qui la van descobrir no ho sap ningú. El que passa que aneu aquí, aquí, i diu, no, que jo aquí, no, no el sap. Igual que el Francisquito. El Francisquito el van trobar amb el pes que eren unes barques de l'Astre Restrant fins que el van trobar. Jo vaig ser dels primers que vaig baixar allà i la veritat que era una meravella, el Francisquito. No el volem molestar més, ja que està enfeinat amb la pesca. Després d'acomiadar-nos, continuem el nostre camí cap al punt de busseig, on arribem en 5 minuts. Allò és el pont d'en Gil, mai més ben dit. El pont d'en Gil. En aquesta costa és allà on hi ha la cova del pont d'en Gil. Integrada en el penya-segat que forma la costa, apareix una immensa arcada natural, que talment com una gran portalada, dona accés a una badia situada al seu darrere. Jo no sé, és preciós això, maco. Aquest pont de roca natural s'anomena Pont d'en Gil, que és el nom que té la cavitat submarina que anem a fer. Aquí, aquí, aquí exactament des d'allà on hi ha el forat d'entrada, que allà per allà on entrarem nosaltres. Allà hi ha la sortida, però nosaltres entrarem per aquí. A l'altra banda de l'arcada fondegem l'embarcació i ràpidament ens equipem per portar a terme la immersió. Bueno, tot i que no hi ha vegetació, aquesta costa així tan esquerpa, la combinació amb l'aigua, la llum del sol, és molt particular. El primer en tirar-se a l'aigua és el Toni i el darrer és el Pepe. Amb la càmera a la mà, el Toni va cap al fons i, juntament amb l'Estefania, segueixen el Pepe, que és qui coneix aquest indret com el palmell de la mà. Per això, a la seva indicació, tots hi fem cap, en aquest cas en direcció a una cavitat per on accedirem a l'entrada de la cova de Pont d'en Gil. El llum de les llanternes i dels focus de la càmera són indispensables per veure i filmar cap on ens porta en Pepe. De fet, aquest no és l'accés habitual per entrar a la cova de Pont d'en Gil, sinó una drecera que passa per un conducte molt estret. Primer és el torn del nostre guia i posteriorment el segueixen el Toni i l'Estefania. Aquest pas ens deixa l'entrada principal, ja dins la cavitat, on les siluetes dels nostres companys es retallen perfectament amb el contrallum de l'exterior. A partir d'ara anem entrant a poc cap a l'interior de la famosa cova menorquina, punt de peregrinatge de molts bussejadors que venen a les Illes Balears. Amb la llum de les llanternes podem comprovar com el fons de la cova és sorrenc. Les roques de la cavitat comencen a mostrar-nos estructures típiques de l'espeleologia. Això significa que fa uns quants centenars de milers d'anys enrere, el nivell del mar estava molt més baix que l'actual i l'aigua de pluja va formar aquesta cavitat amb estalactites i estalagmites. Posteriorment, el nivell del mar va tornar a pujar, inundant i guardant com un secret cavitats com la que estem visitant. Dues coses ens sorprenen en aquest tram del recorregut. El primer és un gran peix que, perdut en la foscor, ve a buscar les nostres llums. I en segon lloc, la presència d'aigua dolça, que enterboleix la visibilitat a causa de la diferència de densitat amb la salada del mar. Després d'uns 40 metres de recorregut i amb els genolls damunt la sorra, sortim a la superfície de l'aigua, però a l'interior de la cavitat.
Aquesta és una petita sala prèvia a la més gran i maca que es troba darrere d'un sifó. Així doncs, tornem a submergir-nos per entrar una mica més cap a l'interior de la cova de Pont d'en Gil. Altre cop passem per entre estalactites i estructures típiques de coves càrstiques, on tornem a ensopegar amb el peix perdut, un bonic exemplar de monítol d'uns 50 centímetres de longitud que les nostres llums l'acaben de desorientar. Amb la mà al damunt del cap per precaució, Pepe és el primer en sortir de l'aigua i al seu darrere la resta del grup. Estem en una cavitat molt alta, amb les parets farcides de formacions calcàries. Sense perdre cap detall del que ens envolta, anem recorrent aquest gran passadís. Molt abans que nosaltres, d'altres submarinistes han passat per aquí, i pel que sembla, sense gaires miraments, ja que hi ha moltes estalactites trencades. Per sort, actualment hi ha més consciència mediambiental, i aquestes coses ja no solen passar. Durant més de 10 minuts, el Toni i l'Estefania queden bocabadats de la bellesa d'un indret al que només es pot accedir per sota l'aigua. Les primeres referències escrites d'aquesta cavitat estan al llibre d'Eduard Atmella, titulat La llamada de las profundidades, editat l'any 1957. Fins i tot, hi ha un esquema de la cova. A la part final hi ha un indret on ens podem treure els equips i caminar per entre un bosc de columnes. La sala té uns 12 metres d'altura i més de 60 de llarg, amb una amplada d'uns 6 metres. Les parets estan engalanades amb estalactites, estalagmites i colades, com si es tractés d'un retaule barroc. Malgrat no disposar de gaire llum, l'indret és molt bonic, sobretot perquè un no s'espera trobar, després d'un recorregut sota l'aigua, un paratge d'aquesta bellesa. Altre cop amb l'equip a l'esquena ens enfonsem i emprenem el camí de tornada. La claror del dia delata fàcilment la direcció a seguir. La immensa boca d'entrada a la cova queda perfectament retallada per un intens color blau que alegra la nostra vista, sobretot després de la foscor de bona part de la immersió. Per retornar al vaixell hem de vorejar la costa i passar per sota la immensa arcada, que podem veure perfectament tot i trobar-nos a uns 10 metres sota la superfície del mar. Aquí finalitza el recorregut per una de les coves emblemàtiques de Menorca. De camí cap al port, tornem a passar per sota del pont d'en Gil, ara damunt la barca, i a tota màquina fins a arribar altre cop a Ciutadella.